La regidoria de Salut i Ciutadania de l'Ajuntament de Reus ha presentat el que serà el nou pla de joventut de la ciutat. Aquest document recull les principals línies d'acció i de treball fins al 2027 i els reptes de la política de joventut a 10 anys vista. L'objectiu és tirar endavant unes polítiques més equitatives amb tots els barris de la ciutat i que puguin atendre un major nombre de joves, els quals conformen ara mateix el 25% de la població reusenca. Òscar Subirats, regidor de Salut i Ciutadania i també de Joventut de l'Ajuntament de Reus, destaca la importància d'anar per feina amb aquest nou pla, a diferència de l'anterior. El pla anterior tenia 9 eixos, per tant era molt més ampli, tenia 28 programes i 65 accions. En canvi, el pla actual el que han fet ha estat sintetitzar i focalitzar molt bé cap on havia d'anar la nostra acció, no? Per tant, això s'ha convertit en 4 eixos, en 15 programes i en 71 mesures a prendre en compte, no?